President, ja tenim la nova campanya de publicitat del govern. No és publicitat, és que volem passar comptes amb els ciutadans perquè vegin... Sí. Li poso? Posa-me l'Inyuf. Això no funciona, nen. Esto se ha apagado i això és una caca. Això sembla que empixa. La gent arriba tard, i l'AVE que no arriba mai, i l'aeroport fa risa, i tothom ens vacila. Això no funciona, nen. El Montilla s'ho mira. Benvingut a la República Bananera de Catalunya. Què? Com ho ha vist? Però aquest vídeo és molt negatiu. No importa. Aquí l'important és que la cançó s'enganxi. Ja, però no em podeu fer un d'igual mostrant les coses positives del govern? Sabia que m'ho diria. Porto una altra versió preparada. La Fira de Frankfurt, mira, la llei de l'habitatge vale. S'ha tallat? No s'ha tallat. És així? Bé, adéu-siau, president. Escolti, que l'altre dia vaig inaugurar un ambulatori a Santa no sé què.